Acabé d'arribar a la Traiguera. No sé què fer. És com començar una altra volta. Ara estic passejant per ací, pel poble, i a veure si tinc sort. I després dins d'un ratet, quan ja hagi fet turisme per ací, puc arribar a Morella abans de finalitzar la jornada d'avui. Hola. Vaig a donar-me una volteta per ací, a veure què tal és Traiguera. Jo, si no veig que no va la cosa bé, passaré una altra volta per ací. Adéu. Doncs, això, que si no trobem un lloc on dormir aquesta nit, ací a Traiguera, doncs puc anar a dormir a la casa dels avis aquestos. Però avui el que jo volia era arribar a Morella. Morella. No. ¿Vas a Morella? Vale, gracias. No pasa nada. Se escolló. Mierda. No te caigas. Un coche. Hola. Sí, ahora, solament en l'aigua i en la tenda porta de 1 quilo. Ya sé lo que ya entiendes que pesa 1,5 kilos. Pues bueno, comencem aquí. Esta semana se está celebrando un festival de música medieval así a la ciutat. I tinc una miqueta de por perquè s'està alçant vent. I jo crec que aquesta vespre o demà és molt probable que n'hi hagi pluja. Una porta en el meu camí. ¡Ostras, tú! La mochila. Voy a meter una hostia. No tenia que haver-me aputxat així, perquè la mochila em fa molt de contrapès al buit. Me voy a bajar. Això no m'agrada. A veure, ja. Una torre. I ja està. Una torre molt alta. Ja arribem a la civilització. Tranquila. Hola. Volia hacerte una pregunta, por favor. Dime. Si por favor tenía algo de pan de ayer o algo así que no vayáis a vender hoy y que fuerais a tirar o algo de eso así. No será que el pan que hay esté expuesto. Vale, gracias. Jo crec que avui vaig a dormir així a la calle. La gent d'ací a Morella no m'està mirant molt bé. Crec que avui no és el bon dia. Cuidado, te se ha caído ahí el cartón. Oh, gràcies. És una aposta. Veus? Jo he dit una... És una aposta. aposta. És una aposta. I vaig a fer una aposta major a veure si puc anar a les Columbretes, a les illes. El fracàs també està contemplat a l'aposta, o sigui També que... està contemplat. Crec... Esperem que tisca bé L'aposta. Segur que l'aposta és bé, segur. que pase las Columbretes y a Tabarca també. I a Tabarca també. Aunque siga nadant. Sense un clau.
La veritat és que estic molt més animada perquè he trobat a una família que està d'Alacant i la veritat és que m'han donat molts d'ànims per això i és la primera gent que no mira res mal i jo crec que sí que podré trobar algun lloc on dormir. Allí, a aquesta plaça es farà un concert perquè és un festival de música medieval i m'han dit que n'hi ha moltes associacions i llocs culturals on la gent pot ser voluntària i tot això per a poder, a veure si em fan el favor. Amb els festivals tot és possible, amb els festivals de música tot és probable. Aquí en Early Music Festival, Morella. Con Lorena, a la posta. Bueno, y por Lorena, ¿no? Y por Lorena. Ai, gràcies. Por Lorena. Ha conseguit sopar, dormir i què més? Y beure. I anar a un concert de música. Y una sesión. Hem menjat a un poblet que està molt a prop de Morella. I està enmig de la muntanya. O sigui, tu a Benicàssim m'has dit? Benicàssim. Claro. I per què vols anar a José? Perquè és bonico, crec, Sí, és bonico. per a fer turisme Sí, i sí. perquè surt ferris per anar Sí, les Illes. les illes. Sí, les Illes. Nosaltres anem a València. Sí, nosaltres anem a València, que si vols... És que si te deixem a la costa, a un poble de la costa, jo crec que és més senzill, no?, anar per la carretera. Avui, com crec que vaig estar així un parell de dies, he pensat, doncs, com estic tranquil·la i sé que no vaig a fer el cabra per la muntanya, vaig a posar-me així més arregladeta i a veure què tal interaccionar amb la gent d'ací. Aunque tinc que dir que el poble està molt buit. És l'encant dels pobles de l'interior. ¿Qué estás de fotógrafa? Ho intente! Bon dia! Me faltan estos trocitos, si esperáis un poquito vamos a echar un trocito. Por favor, el señor colegiado, de árbitro, no sé. Señor colegiado. Aquí se juega, aquí se juega fuerte, ¿no? Aquí sí. Aquí hacemos unas timbas que igual 1,5 millones de euros fácil. Aquí se Factura juega fuerte. fuerte. Hablando en serio, ¿qué vais a tomar? La sidra hay que escaciarla y por eso se sirve poco más. Y a la Azucena tú te quieres parecer. Y luego hasta arriba. Estira. Más arriba, el brazo más arriba, más. Muy bien, todo lo que de brazo mueve.
això se parla valencià en estos El pobles. meu home i els meus fills parlen valencià. Jo Joan i Pau. a mi m'han educat en castellà. Però sempre parlo en castellà perquè mon pare i ma mare de Sevilla, Parlen la família castellà i... Però entenen el valencià o no? Sí. A mí me dieron madrileño. Y en Valencia me debe no pot ser, michauetas de Castelló, las valencianas no tienen michauetas. Mitjauets. Yo he estado en una verbena aquí en Pueblo del Costal. Escucharon y esta canción dedicada a Javi Vilalta, a Javi de Valencia. Michauet. Y yo, Me cago en la mar. Estic així a Morella, estic amb els xics d'Àmbit, que són els xics que m'han ajudat a sobreviure. La fundadora, L'atractiva fundadora. i res, volia presentar-vos. ¡Mierda! ¿En serio? ¿Qué ha pasado? ¿Qué esto estaba empezando ahora? No lo has No me digas hecho. eso. Ah, hay que empezar de ¿No, nuevo. no era en directo? No. ¿No es en directo? No. Ahí va. Hay que empezar. Espérate que estoy haciendo directo ahora. Le acabas de dar a, le acabas de subir a publicar. Tienes que publicarlo. Oportunidad. Doncs la Concha i Eva m'han donat 10 euros per a poder sobreviure o per si tinc algun problema i em fa falta alguna cosa per a poder sobreviure o qualsevol cosa. Així que me'n vaig a guardar això per si de cas em fa falta i moltes gràcies. La gent és molt amable amb mi. Molt amable. Bueno, ha sigut un plaer tindre així a Lorena uns dies aquí a Herbers i ara te vas a Vinaròs, no? Ara em vaig a Vinaròs.